La companyia de teatre negre de Praga de Pavel Horlek ens presenta una adaptació de l'obra de Frankenstein, on l'humor, la màgia i el teatre negre es fonen en un espectacle per a tots els públics i que ha captivat a més de 15 països del món. El doctor Frankenstein viatjarà per diferents països on gaudirem d'infinitat d'anècdotes i finalment arribarà a Transilvània, on culminarà la seva gran obra. Un show molt allunyat del terror i més proper a la fascinació i els efectes de llums creats per una de les millors companyies de teatre negre de Praga. El gran autor es commou una vegada més amb una sèrie de preguntes i colpeja les nostres consciències. Un muntatge imprescindible que ha esgotat les entrades totes les temporades. Una telefonada enmig de la nit desencadena un torbellí d'emocions, encara que pot ser que, per a Wahab, tot va començar quan va haver d'abandonar el seu país, la calor, el dia que va oblidar la forma del rostre de la seva mare, el dia que un obús li va perforar el cor. L'inigualable Xavi Castillo ha ideat un espectacle familiar carregat del sentit de l'humor que ens té acostumats. Un carro misteriós, uns còmics ambulants, una màquina del temps, un científic boig, una agència secreta d'agents espai-temporals... Els viatgers del temps és una fantàstica aventura per a tots els públics, que ens portarà a un al·lucinant recorregut per la història del País Valencià, amb aparicions estel·lars com Jaume I el Conqueridor, el Guerrer de Moixent o Felip V. El temps està a les vostres mans.